Amigues i amics, som conscients que la Unió Europea viu reptes d'enormes dimensions que fins i tot estan fent trontollar el propi projecte europeu. Un d'ells és apropar-nos tots plegats als valors europeus, a les seves institucions, a la utilitat d'aquest projecte comú i saber d'on venim i on volem anar. I quan dic tots plegats també em refereixo a la gent jove. Amb el seu comportament, actiu o passiu, aquesta gent jove té la seva importància en votacions transcendents com el Brexit o com la reforma constitucional del primer ministre més jove de la història recent d'Itàlia, que va ser votada en contra per un 80% de la gent menor de 35 anys. Seguirem fent veure que la gent jove no decideix ni és decisòria? Seguirem sense apropar-nos a ells, a la seva realitat? Seguirem sense parlar el seu llenguatge? Fa pocs dies em van convidar a l'acte Europa After Work, organitzat per l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona i l'entitat Debat.org. Ben acompanyat pel periodista Oriol March, vam xerrar sobre la construcció del projecte europeu, els reptes actuals, la feina que estem fent. Amb un teatreneu de Gràcia ben ple de gent jove, vam parlar una mica de tot, sobre el cas de frau a les emissions de Volkswagen, sobre temes de medi ambient que toquen de prop al nostre territori, com Flix, el cas Castor o el Pla Hidrològic de l'Ebre. Vam reflexionar sobre els conflictes a Egipte, Líbia, Síria, el canvi climàtic, la política europea i la legitimitat dels càrrecs escollits. I també sobre el projecte que havia de ser Europa, per allò d'anar aclarint d'on venim i cap on volem anar. La meva enhorabona a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona i l'entitat Debat.org per aquesta bona iniciativa, perquè moltes vegades parlem del nostre model territorial, però no som capaços de debatre sobre els Estats Units d'Europa, que hauríem de construir. I estic convençut que la gent jove hi té interès i vol participar. I, de fet, quan els donem veu i espai, ho fan. Sense atendre les futures generacions, el projecte europeu no podrà redefinir-se, resituar-se i reforçar-se. Us emplaço a treballar plegats per seguir treballant, valgui la redundància, també amb la gent jove, els valors propis del projecte europeu i el projecte europeu en si mateix. Perquè cadascú des de la seva realitat, però sense excloure ningú, tots hem de conformar l'ànima d'Europa. I només si té ànima podrem parlar de projecte europeu. Moltes gràcies i fins aviat.